La mestra Laura Portell i el seu equip dirigiran el dia a dia de l'Escola Ronsana fins al 2027. Després d'un curs extraordinari, el darrer per la jubilació de la Mercè Díaz, Portell ha elaborat un projecte del centre per als pròxims 4 anys, que ha rebut el vistiplau de la comissió rectora que ha seguit tot el procés. Per Laura Portell, l'Escola Ronsana ha de seguir caminant, fent el seu camí. Hi ha diversos objectius que ens hem plantejat i no només és el meu projecte, sinó que també ja hi tenim tots els objectius que ja ens venen de les PGEs antigues, que els hem d'anar continuant avançant, diríem. Per una banda, per mi el tret més important és fer molta pinya de comunitat, d'escola, amb el poble i amb el claustre sobretot, i llavors també fer línia d'escola, de metodologies que realment ens funcionaven a infantil, maneres d'organitzar-nos i de treballar, anar-ho pujant de mica en mica a primària i per anar-nos adaptant cada vegada més en aquest nou currículum que ens ha arribat. L'equip directiu del pròxim mandat té una novetat. C.T. Salguero cedeix el testimoni de secretaria a Judit Pérez. Verónica Duarte seguirà de cap d'estudis. A l'Escola La Sagrera, la directora dels darrers 5 anys, Teresa Valls, també enceta aquests dies un nou mandat fins al 2027. Com a l'Escola Ronsana, amb un projecte que recull el desplegament del nou currículum més transversal. Per tant, aquesta part hi ha de ser sí o sí. També al darrere hi ha una estratègia digital que es desplega, hi ha tota la part dels ODS, que són la part de sostenibilitat, que també els hem d'integrar dins el dia a dia, hi ha una part emocional que s'ha de desplegar. Aquest any ja teníem un referent de gènere i de coeducació a les escoles. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements que sí que fan un salt més en el que portàvem aquests 4 anys passats, però el que és liderar l'escola i el dia a dia serà similar. L'equip directiu de l'Escola La Sagrera també arrencarà el curs amb una nova incorporació. La secretària Meritxell Fàbregas deixa el càrrec a Melània Fernández. Laia Cladellas continua com a cap d'estudis.